Doncs estem al descans entre una tarda de doble funció d'una festa a Roma. Hem viscut una autèntica festa en tots els sentits. Estem amb el Xavi Boada, el Lluís Marco i l'Oriol Vila. Hi ha molt poca estona entre funció i funció. Només us emprenyaré 5 minuts, però què feu? Gairebé no teniu temps de res, no? Sí, però hi ha temps perquè la funció és curteta. Vull dir, dintre tot és 1 hora i 35 i tenim temps. No necessitem més perquè aquests són molt bons. Home, sí, això és rai. La veritat és que també està bé que siguin enganxades perquè si no també t'adorms. I també després entres en un estat que dius, hòstia, ara costa més tornar, en canvi ara estem calents encara. Sí, però ens prenem un suc de pinya. És un berenar. Ells dos, em consta que han mirat el resultat del Barça només acabar. Tu també ets futbolero o no? També, però no tant com ells. Però també saps com han acabat, no? Sí. No, anava a dir com ha acabat el públic. Rendit als vostres peus. Perquè és una obra fantàstica, de veritat, felicitats a tot l'equip. Perquè, a més, jo crec que, has ho comentat amb el Xavi, crec que aconsegueix l'equilibri. L'equilibri entre el que podia decantar-se per una comèdia que no toca o per un drama excessivament drama, no? Com s'aconsegueix que un tema tan trist esdevingui una comèdia alhora divertida? Doncs mira, s'aconsegueix amb un bon text i sobretot amb una bona directora com és la Clara Segura. I llavors aquests companys que ens hem entregat tots, la veritat és que això no passa sempre. Però quan passa és molt gratificant i crec que en aquesta obra els 7 que estem ens hem entès la mar de bé, ens estem entenent la mar de bé i el públic se'ns aixeca, ens aplaudeix, s'emociona... Canta, vosaltres també aconseguiu que canti. Fan de tot. Sí. Com s'aconsegueix aquest? Sí, realment és que la peça està molt ben articulada i nosaltres bàsicament el que fem és explicar-la i evidentment fer la nostra feina, que és fer-la amb veritat, des de la veritat i la comèdia, com l'altre dia comentàveu vosaltres dos, no cal que l'apretem en excés, simplement va sola, els acudits surten més o menys d'una forma molt intuïtiva i funciona, és relativament fàcil fer aquesta funció, l'únic que és estar molt concentrat. Sí, jo penso que aconsegueix una cosa al Marc que és difícil, que és aproximar-se a la realitat, a la vida real, però amb la cuina del teatre. Això vol dir que moltes vegades expliques coses al teatre que a la realitat dius això no té valor o difícilment passaria, però en canvi jo penso que aquesta vegada ell ha sabut extreure les essències de la veritat. I a la vida, com sabem, ell mateix ho diu en moltes entrevistes, l'autor, diu en plano curt és una tragèdia moltes vegades i en plano general és una comèdia. Després d'aquest plano mig que fem és el que ens resulta aquesta cosa equilibrada. I després que nosaltres també hem estat molt al cas per instruccions de la Clara de no apretar res, perquè si no se'n aniria a un lloc que no... Equilibrat, Sí, te'n pots anar d'un costat a l'altre de forma molt fàcil, no? Una de les coses que més m'ha agradat, ja has vist altres obres, altres pel·lícules sobre el mateix tema, però les segones i terceres oportunitats també, dintre del que es pot suposar la bellesa, però sobretot el que m'ha agradat molt és aquesta crítica que hi ha contra aquesta generació de vidre o contra l'edatisme, no? Els fills que tracten els pares grans com ai, papa, i els pares grans diuen, escolta, no em tractis així, no? No ens tornem nens, vull dir, nosaltres hem lluitat bastant, el text ens ho ha permès i la directora també, i de no caure en això que ens convertim en nens. Ens convertim en gent més gran, amb la tercera edat, que ja estem entrant a la quarta, que arribarem als 100 tots plegats, i sobretot no infantilitzar a la gent gran. Això hem tingut molta cura i la veritat és que no ha estat difícil, però repeteixo, perquè hi ha un bon repartiment. La gent jove, la que fa papers dividits com la Gemma i com l'Altriola, ens ajuden molt perquè ho fan molt bé i llavors no tenim necessitat, els més bellacos, d'apretar res. Ens ho serveixen tan bé que dona gust. Jo estic encantat d'aquesta conjunció d'edats, que això és molt important al teatre i que es dona molt poc perquè aquí a Catalunya et jubilen a partir del 55. El 55, ara vaig a fer de senyora,
allò que fan últimament, no hi ha papers per gent gran, i vull papers per gent gran. De totes maneres, la gent que ho diu, ara no para de fer papers. No paren, no paren de fer papers, si ara només s'escriu per les senyores, ara ens fan falta papers d'home. Jo parlo amb gent que s'ha jubilat que no pot jubilar-se. No, jo tinc jubilació parcial perquè torno tal i qual. Per tant, i el tema aquest de l'edatisme, tu que estàs més en l'edat de potser tenir pares, el galant, l'Eugeni, home i tant, l'Eugeni és un dels nostres, perdó, és un dels nostres ídols, Sí, ho sento, per mi és un ídol. No, això com ho veus? Mira, sincerament, i ara parlo des del meu punt de vista, i ara, doncs, amb aquests dos actors que són tan increïbles, diguem, a mi em passa una cosa i que em fascina i que em fa feliç inclús d'haver triat aquesta professió de la interpretació, perquè tota la gent que conec, diguem, d'edats més avançades, o sigui, no tinc la sensació que estic amb gent gran. O sigui, en cap moment sento quan estic amb el Lluís o amb el Xavi que estic amb dos senyors que no són de la meva generació. O sigui, puc parlar dels mateixos temes, inclús a nivell essència. O sigui, els sento molt joves i a vegades més joves que jo. A vegades jo arribo al camerino i em sento més iaio internament per el dia que he passat i els veig amb ells com tic, dic, són nens, són putos nens. Evidentment, a la professió ho porta això. I jo tinc una teoria com el Juli, que tots els bons actors, que n'hi ha moltíssims, estan molt connectats amb aquesta essència, diguem, de curiositat, de com tot el dia estan aprenent, proposant, estan... M'explico? I això, per mi, és el que no té... Bueno, sí, evidentment, jo tinc una edat i té una altra i té una altra, però... Això és indefectible. Sincerament, a nivell essencial, quan estàs allà, per tant, l'edatisme és una cosa que té a veure amb suposo, el capitalisme tal, doncs, de les carcasses que estan tan de moda i que una societat que volen velocitat, joventut, diners, energia, intensitat, m'explico? I només s'escolten ells mateixos. Exacte. És el que diu una... Sí que molt bé, això. Us deixo perquè pugueu descansar. Moltes gràcies. Gràcies per Boada, Oriol Vila, Lluís Marco, una mica Marcelo Mastroianni, sí, en algun moment sí que ho he sí. Perdona, sí. I Vittorio Gassman. També. I ell un gran narrador de partits de futbol. Sí. I és no el Geroni, però Xavi Boada és un Anthony Hopkins català. Això ho diu ell, sí. Sí, tant. Una mica Lecter, Doncs jo el veig molt Xavi Boada i jo el veig molt Lluís Marco i ell molt Oriol Vila. Sí. Gràcies, nois. I moltes gràcies un altre cop per ajudar-nos. Gràcies.